és per fer la pilota a la meva companya cantadora. Però que ho fa bé. Bueno, ara, a continuació, anem a fer una que molta gent ja coneix, és el 12U de Canals. Ara veus? Lui el 12, però ell ha dit el 12U. Jo soy el 13. Ponte, señora. Mira la afición. Ay, cielo, eres la reina. Bueno, i ara, perquè descansin un poquet, prenguen un poquet d'oxígeno, Lluïsa ens va fer un cant d'estil. Va fer un 1 i 12. Vale, rondallers, com ho porteu?
lo ve com estic fent, s'ha desafinen les cordes i tot. ¡Bravo, Luisa! Això que la tenen els demés.